Bon dia, nois. Avui comencem la tasca 3. Sí? Què puc comprar? En aquesta tasca, primerament, el que heu de fer és el 3-2 upon. El 3-2 upon, ja sabeu que és una activitat de metacognició que ens ajuda a activar el pensament. Llavors, avui només podríeu fer aquesta primera part. 3 idees, 2 preguntes i una imatge sobre economia del país. Què et suggereix? Una vegada acabada la tasca 3, podreu tornar a aquesta fitxa i acabar de fer la segona part. D'acord? Però avui el que toca és fer el full giratori. Vale? És una comprensió lectora que té diferents apartats. Perdoneu per la veu, però estic una mica fònica. Llavors, té diferents apartats. Llavors, aquests apartats, la intenció i la idea és que era una feina cooperativa. Llavors, que agafeu els membres del vostre grup de projecte i els digueu de repartir-vos els apartats. Si jo faig l'1 i el 2, un altre fa el 3 i el 4, un altre el 5 i el 6. Si jo faig l'1, un altre el 2, 3, 4 i els 2 que falten els feu a sorts, com vulgueu. La cosa està en que només ens centrem en l'activitat que fem nosaltres, després li fem una captura de pantalla i li passem a la resta de companys. No és copiar, és treball cooperatiu. Confiem en la feina dels altres perquè nosaltres fem la nostra ben feta. Sí, més val poca feina i amb qualitat que voler fer tota la comprensió un sol, massa feina i a més al final tendim a fer-ho ràpid, corrents i malament. Vale? Que no pot ser? Doncs sí, ho fa un mateix, no passa res, però llavors ens ho aviseu i en comptes d'entregar-ho avui us donaríem 2 sessions, d'acord? Perquè és molta feina per fer-la bé. En cas que aquest text no s'entengui, hi ha un segon vídeo, que ja us ho he penjat també, en el que és una mica jo fent la lectura explicant una mica els apartats, d'acord? I les preguntes que us estan demanant. De totes maneres, no hi ha cap pregunta que no la pugueu trobar a la comprensió. Però per si de cas, la que crec que potser hi ha més dubtes és en aquesta, que és un mapa, que és de l'apartat 2, ¿vale? Que el que heu de fer és que en l'apartat 2 posa en quines 3 regions econòmiques es divideix Europa? Doncs són aquestes 3 regions les que hauríeu d'intentar marcar en aquest mapa. D'acord? Només qui li toqui l'apartat 2. Els altres ho podreu copiar del company que ho hagi fet. En tots els apartats posa qui l'ha llegit o qui l'ha fet, poseu el nom de la persona. Jo ja ho entenc, que us ho heu dividit i que serà igual que un altre, perquè a vegades copiar no és un problema. Copiar és un problema quan estem fent una prova i hem de ser honestos, perquè és veure i demostrar què sé jo. Però en un treball cooperatiu, copiar és confiar en la feina que fa un altre, perquè tots podeu aportar bona feina, perquè tots ho podeu fer molt bé. I copiar en aquest cas no és copiar, és treballar conjuntament. D'acord? Recordeu la qualitat, d'acord? Qualsevol cosa, ja us dic, hi ha un altre vídeo on explico el text, però intenteu fer-lo amb aquest vídeo. Sí? Doncs res, nois, que vagi molt bé i us sento la veu, però avui estic molt afònica. Adeu!